A continuació parlarem amb el capità, amb Miqui Feliu. I aquí l'entrevista la deixo sencera, perquè moltes vegades hi ha silencis que diuen moltes més coses que el millor dels discursos. I avui n'hi ha hagut uns quants de silencis en la intervenció de Miqui Feliu, que primer valorava la situació. Ja sabeu quina és, jo no he d'afegir res més del que ens van dir ahir, però, bueno, ens van explicar la situació actual del que passa i bueno, pues mira, agraïts que ens ho expliquin exactament com està i poca cosa més, i a partir d'aquí, doncs, que cadascú prengui les decisions que ha de prendre, i el que no podem fer nosaltres, doncs, no ens hi podem preocupar, perquè nosaltres no està a les nostres mans de buscar un sponsor o de buscar les maneres de solucionar aquest problema. Personalment entenc que és una situació complicada, per quan tu ja ets un jugador que està en una etapa anterior del bàsquet aquí a Lleida i se t'acumula una mica la feina, no? Ja no és només la d'aquesta temporada, sinó que és una mica l'anterior a això. En el teu ànim personal pesa més potser que en la resta de jugadors? No ho sé per la resta. Jo, evidentment, que no és una situació fàcil i més, doncs res, quan se m'han promet unes coses que no s'han complert i potser ja no sé, ja no tinc tanta edat com per, o tan poca edat com per sí, el bàsquet és la meva manera de viure i és el que a més em fa feliç, però bé, no tinc 20 anys i ja començo a tenir una edat, doncs, perquè aquestes coses, tenir-les, doncs, molt més importants, i sí que em pesa una mica i em sap bastant greu, però per això tenim els jugadors, una gran majoria, unes persones que ens porten els temes aquests, i no seré jo qui tracti amb el club i amb qui sigui el tema dels diners. Això pot fer plantejar aquesta trucada que estàs dient a la gent i dir, noi, busquem algun altre lloc i patada l'estufa? No, ara mateix no m'ho plantejo. Per sort o per desgràcia, quan hi ha una situació d'aquestes, l'únic que pots fer és seguir entrenant, perquè és contraproduent no entrenar. El jugador està contra l'espai i la paret, i això és així, perquè el jugador l'únic que pot fer és seguir entrenant per intentar mantenir-se en forma, i si l'equip va bé i treu bons resultats i com a jugador, doncs, et van bé les coses, l'any que ve tens més opcions de tenir feina. Però si deixes d'entrenar, doncs és contraproduent per tu, perquè no estàs tan preparat, possiblement les coses no vagin tan bé, l'equip no guanyi, l'any que ve no tinguis feina. I no pots fer res més, doncs, que callar i entrenar i intentar tenir el cap tan clar, doncs, com puguis per seguir treballant, però evidentment pesa. Estem davant de la lliga més curta de la història, només 26 jornades, però a l'equip se li pot fer molt llarga, o se li està fent molt llarga per tot el que està passant, no? Fins ara ho portàvem bastant bé, ja veurem ara què passarà. Com més capacitat tinguem de tenir el cap en el bàsquet i menys en les coses que estan fora d'ella, doncs millor ens anirà i millor ens ho passarem. I si no som capaços de separar això, doncs pitjor ens anirà i més llarga se'ns farà i més patirem. No sé què passarà, ja et dic. Crec que està en les mans de tots prendre aquesta decisió, però evidentment, doncs sí, com a capità ja ho puc intentar, animar els meus companys i animar-los a seguir treballant, però no estic a dins el cap de la gent i no sé com reaccionaran al que passarà, ja ho veurem. Que ens trobem ara, és possible arribar a una decisió col·legiada de la plantilla de dir tots a una, o això... No ho sé, Carles, perquè és que no ho hem parlat. Ahir es va acabar la reunió i vam marxar, i hem vingut i hem fet el tiro, i no n'hem parlat. Això s'haurà d'aprendre conjuntament, però jo torno a dir que almenys la meva opinió, deixar d'entrenar és contraproduent. Evidentment que, bueno, no depèn només de mi i el que s'hagi de fer es farà, però per mi la meva opinió és que és contraproduent per nosaltres. Però en qualsevol cosa, aquesta reunió de vestidor entenc que sí, l'heu de tenir. Sí, suposo que la farem, no sé, no hem parlat res. De moment encara no hem parlat res, perquè la gent té bastant clares les seves coses, les seves prioritats, i de moment no parlarem res d'això, però si creiem que és necessari, doncs ho farem. Aquesta era la versió de Miqui Feliu,
Doncs el que es deia, de vegades hi ha silencis que diuen molt més que moltes paraules, o el millor dels discursos. En principi, doncs no és partidari de prendre accions conjuntes, d'aturar, de no entrenar, però és una decisió que s'ha de prendre de forma consensual.